Tenia una percepció de l'escola més aviat històrica, diguem-ne, no? Com a professor d'història que era, doncs evidentment coneixia els orígens de l'escola, quan es va crear el 1912, perquè es va crear, amb quina voluntat es va crear, primer per ajudar els ajuntaments, especialment les administracions dels ajuntaments, i després doncs, per construir el que va ser la Mancomunitat. No? Però és veritat que tenia una mena de foto fixa, per dir-ho així, del que era l'escola dels inicis de la democràcia, no? De l'any 79, especialment quan ho va agafar doncs, el doctor Ferret, no? Que és el que va construir-ho. Però la veritat és que no havia arribat molta música del que estava fent l'escola d'administració pública. Després d'aquest període, d'aquests 9 mesos, quina és la percepció que tens actualment de l'escola? Doncs la percepció que tinc és que és una entitat amb un potencial immens, amb un equip de treball bastant consolidat i professionalitzat i que el sistema de, diguem-ne, públic català ho utilitza molt poc. Diguéssim, no li treu el suc que li podia treure a una institució com aquesta, que en tots els països del món, en el fons, és central. Si vol construir una administració que sigui un servei públic i no tan sols una casta de funcionaris. No? Quin és el model d'escola que s'està dissenyant per aquest segle XXI? Quins reptes tenim per 2017? La veritat és que l'escola que s'està dissenyant pretén, una altra cosa és que ho aconseguim, però pretén adaptar-se al que és avui la societat del coneixement i la societat globalitzada. No? Per què dic que del coneixement? Perquè és evident que l'element central de l'escola és la formació, però també és hauria de ser una institució capaç de generar pensament, capaç de reflexionar sobre el subjecte en el qual, diguéssim, del qual treballa, no? Que és el servei públic i com ha de ser aquest servei públic, no? I quin paper hi ha de jugar els ciutadans, no? En molts aspectes, no? No tan sols els administratius, sinó també aquells que estan referits a la qualitat democràtica, els que estan referits a la transparència, els que estan referits a la governança, no? A tot el que sigui un benefici, per dir-ho així, no? De cara a millorar el servei, no? I després que sigui una escola cada vegada més allunyada dels vaivens polítics. És a dir, tota institució té força en tant que està ungida per algun element extern a ella mateixa, ja sigui la història o ja sigui la política, no? I per tant, nosaltres, l'escola, ha de ser, creiem, un eix central de la nova concepció del que ha de ser el gestor públic i el servei públic. I en aquest sentit el que fem és intentar consolidar l'escola com un organisme independent, com un organisme estable, que tingui la mateixa força doncs, que té la sindicatura de comptes, no? O té el síndic de greuges, no? O té l'ofici d'antifrau. No? És a dir, són elements singulars dins el sistema perquè es creu que són importants de tenir-los en compte en tant que es dediquen a coses que són transversals en el conjunt del sistema de la Generalitat o l'administració pública en general. I doncs nosaltres pensem que la formació és un element important, transcendental i a més transversal de totes i per això ha de tenir aquesta, no? Aquesta força institucional que permeti la seva estabilització i a més li atorgui l'autoritat que en aquests moments no té en el conjunt del sistema. Com deies, estem a la societat del coneixement però també de la innovació, cal gestionar el talent intern. Creus que l'administració de la Generalitat està preparada per aquests reptes? Quin paper ha de jugar l'escola en aquestes funcions? Jo crec que la Generalitat hi ha molta gent que treballa en aquest sentit i amb aquesta voluntat. I hi ha alguns altres serveis, o jo comparteixo amb la Direcció General, per exemple, de Modernització, que es dedica a això.
hi ha moltes, diguéssim, molts esforços, però hi ha poca porositat per part del sistema perquè això sigui així. O sigui, el sistema té unes inèrcies que molt sovint fan molt difícil, no, fer els canvis reals, no? Hi ha molts actors diferents que, no, que amb els seus interessos, no, etc, que permeten, no, no modelar, i aleshores resulta que doncs, tu penses una cosa i és molt difícil d'aplicar-la, no? És diferent, suposo, perquè els ritmes de la cosa pública són diferents del no, de l'ambient privat, aleshores fa que doncs, tot hagi de ser negociat, per dir-ho així, no? I per tant sigui molt, molt difícil. El paper que ha de jugar l'escola central, si no aconseguim que l'escola sigui central en la innovació, perquè serveix una escola d'administració pública que es dedica precisament a pensar, no, com he dit abans, els nous sistemes de gestió i a provocar, diguem-ne, canvis, no, en l'administració. No vull dir estressar l'administració, que és una altra cosa. El que em refereixo és que nosaltres hem de ser motor del canvi. I una de les coses més conservadores que hi ha en aquesta administració i en totes les administracions del món és la por al canvi. I nosaltres hem de ser agents del canvi. En relació a la formació professionalitzadora del futur, com serà aquesta formació que rebran els empleats públics de la Generalitat? Doncs jo crec que hem de donar-los de tot, no? És a dir, han d'estar preparats per al món que avui arriba i ve i està aquí ja present, no? Les xarxes socials, no? La formació feta precisament a través de les xarxes socials, com se diu això, la internacionalització, els idiomes, el concepte moral o ètic, si volem dir-ho, doncs, del servidor públic, entendre que revertir una cosa que és molt típica de Catalunya i Espanya, no? Que és que el funcionari és una mena de, no? De paràsit que té un lloc de treball per tota la vida, no? En comptes de ser el que ha de ser, que és el servidor dels ciutadans. I un altre element que és molt important, que és fer entendre en el món dels opinadors, dels periodistes i tal, què és l'administració. Perquè si alguna cosa he descobert és que la gran majoria de gent no sap què és l'administració ni com funciona. Un dels actius de l'escola dels darrers anys ha estat el mestratge de funció directiva. Com serà el nou mestratge de cara al 2017? Doncs el nou mestratge serà bàsicament un mestratge, diguem-ne, pràctic. No? Això que els anglesos en diuen practitioners, basat en casos, amb una varietat molt gran de professors que combinaran els acadèmics amb persones que estan implicades en l'administració i a fi efecte doncs, de resoldre aquesta sempre eterna dicotomia que hi ha entre del món universitari entre el que és una teoria del que és allò que passa. Un pot dir que l'administració ha de ser no se sap què, no? Idealment, però després al dia a dia et trobes amb el que trobes. No? Exemple, no? Hem introduït una assignatura que és la gestió en temps de crisi econòmica. És a dir, nosaltres tenim bastants experts que han hagut de batallar en una Generalitat en plena crisi financera, no? I aquesta gent no ha tancat la persiana de la Generalitat, sinó que com a mínim l'ha mantinguda, no? I per tant aquesta gent ha hagut de fer mans i mànigues per mantenir la persiana oberta, no? I per tant volem que aquesta gent que té aquesta expertesa, per dir-ho així, que a més coincideix que sobre són catedràtics d'universitat, però és igual, no? Doncs expliquin i ajudin els nous directius, no? A gestionar les crisis, per exemple. Poso aquest cas i en podria repetir molts altres. Per tant, farem teoria, farem pràctica, farem visites a centres, intentarem fer un màster
que estigui entre els millors que s'ofereixen a Europa, i no cal dir a Catalunya. A Catalunya aspirem a ser el millor. I finalment, l'escola està donant un impuls al treball col·laboratiu amb institucions i entitats arreu del món. Què n'esperem l'escola d'aquestes relacions internacionals i quin paper vol ocupar l'escola al món? Un món globalitzat, des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista econòmic mundialitzat, és obvi que nosaltres no ens podem quedar al carrer Ausiàs Marc cantonada Girona, no? Hem d'obrir les portes, hem de veure què passa en el món, hem de col·laborar en el món. Avui, malgrat que nosaltres estem endariats a la construcció d'un estat, els estats poden acabar sent una muralla xina. I per tant nosaltres el que hem de és saltar la muralla per anar, com deia el president Allende, no?, a conquerir les esplanades, no?, de la llibertat. I les esplanades de la llibertat és el món mundial. I per tant aquesta escola no es pot reduir, no?, per una cosa merament administrativa, unes relacions internacionals doncs, que estiguin ubicades entre el riu Besòs i Llobregat. Doncs moltes gràcies per l'entrevista. D'acord. Bé? Doncs la percepció que tinc és que és una entitat amb un potencial immens, amb un equip de treball bastant consolidat i professionalitzat, i que el sistema de, diguem-ne, públic català ho utilitza molt poc. Diguéssim, no li treu el suc que li podria treure a una institució com aquesta, que en tots els països del món, en el fons, és central. Si vol construir una administració que sigui un servei públic i no tan sols una casta de funcionaris. La veritat és que l'escola que s'està dissenyant pretén, una altra cosa és que ho aconseguim, però pretén adaptar-se al que és avui la societat del coneixement i la societat globalitzada. No? Per què dic que del coneixement? Perquè és evident que l'element central de l'escola és la formació, però també és hauria de ser una institució capaç de generar pensament, capaç de reflexionar sobre el subjecte en el qual, diguéssim, del qual treballa, no? Que és el servei públic i com ha de ser aquest servei públic, no? I quin paper hi ha de jugar els ciutadans, no? En molts aspectes, no? No tan sols els administratius, sinó també aquells que estan referits a la qualitat democràtica, els que estan referits a la transparència, els que estan referits a la governança, no? A tot el que sigui un benefici, per dir-ho així, no? De cara a millorar el servei, no? I després que sigui una escola cada vegada més allunyada dels vaivents polítics. És a dir, tota institució té força en tant que està ungida per algun element extern a ella mateixa, ja sigui la història o ja sigui la política, no? I per tant, nosaltres, l'escola, ha de ser, creiem, un eix central de la nova concepció del que ha de ser el gestor públic i el servei públic. I en aquest sentit el que fem és intentar consolidar l'escola com un organisme independent, com un organisme estable, que tingui la mateixa força, doncs, que té la Sindicatura de Comptes, no? O té el Síndic de Greuges, no? O té l'ofici d'antifrau, no? És a dir, són elements singulars dins el sistema perquè es creu que són importants de tenir-los en compte en tant que es dediquen a coses que són transversals en el conjunt del sistema de la Generalitat o l'administració pública en general. I doncs nosaltres pensem que la formació és un element important, transcendental i a més transversal de totes, i per això ha de tenir aquesta, no, aquesta força institucional que permeti la seva estabilització i a més li atorgui l'autoritat que en aquests moments no té en el conjunt del sistema. Jo crec que la Generalitat, hi ha molta gent que treballa en aquest sentit i amb aquesta voluntat, i hi ha alguns altres serveis, jo comparteixo
amb la Direcció General, per exemple, de Modernització, que es dedica a això. Hi ha moltes, diguéssim, molts esforços, però hi ha poca porositat per part del sistema perquè això sigui així. O sigui, el sistema té unes inèrcies que molt sovint fan molt difícil, no, fer els canvis reals. No? Hi ha molts actors diferents que, no, que amb els seus interessos, no, etc., que permeten no modelar. I aleshores resulta que doncs, tu penses una cosa i és molt difícil d'aplicar-la. No? És diferent, suposo, perquè els ritmes de la cosa pública són diferents no, de l'ambient privat, però es fa que doncs, tot hagi de ser negociat, per dir-ho així, no? I per tant sigui molt, molt difícil. El paper que ha de jugar l'escola central, si no aconseguim que l'escola sigui central en la innovació, perquè serveix una escola d'administració pública que es dedica precisament a pensar, no, com he dit abans, els nous sistemes de gestió i a provocar, diguem-ne, canvis, no, en l'administració. No vull dir estressar l'administració, que és una altra cosa. El que em refereixo és que nosaltres hem de ser motor del canvi. I una de les coses més conservadores que hi ha en aquesta administració i en totes les administracions del món és la por al canvi. I nosaltres hem de ser agents del canvi. Doncs jo crec que hem de donar-los de tot, no? És a dir, han d'estar preparats per al món que avui arriba i ve i està aquí ja present, no? Les xarxes socials, no? La formació feta precisament a través de les xarxes socials, com se diu això, la internacionalització, els idiomes, el concepte moral o ètic, si volem dir-ho, doncs, del servidor públic, entendre que revertir una cosa que és molt típic de Catalunya i Espanya, no? Que és que el funcionari és una mena de, no? De paràsit que té un lloc de treball per tota la vida, no? En comptes de ser el que ha de ser, que és el servidor dels ciutadans. I un altre element que és molt important, que és fer entendre en el món dels opinadors, dels periodistes i tal, què és l'administració. Perquè si alguna cosa he descobert és que la gran majoria de gent no sap què és l'administració. Doncs el nou mestratge serà bàsicament un mestratge, diguem-ne, pràctic, no? Això que els anglesos en diuen practitioners, basat en casos, amb una varietat molt gran de professors que combinaran els acadèmics amb persones que estan implicades en l'administració i a fi efecte doncs, de resoldre aquesta sempre eterna dicotomia que hi ha entre el món universitari entre el que és una teoria del que és allò que passa. O sigui, un pot dir que l'administració ha de ser no se sap què, no? Idealment, però després al dia a dia et trobes amb el que et trobes, no? Exemple, no? Hem introduït una assignatura que és la gestió en temps de crisi econòmica. És a dir, nosaltres tenim bastants experts que han hagut de batallar en una Generalitat en plena crisi financera, no? I aquesta gent no ha tancat la persiana de la Generalitat, sinó que, com a mínim, l'ha mantinguda, no? I per tant, aquesta gent ha hagut de fer mans i mànigues per mantenir la persiana oberta, no? I per tant, volem que aquesta gent que té aquesta expertesa, per dir-ho així, que a més coincideix que a sobre són catedràtics d'universitat, però és igual, no? Doncs expliquin i ajudin els nous directius, no? A gestionar les crisis, per exemple, poso aquest cas i en podria repetir molts altres. Per tant, farem teoria, farem pràctica, farem visites a centres, intentarem fer un màster que estigui entre els millors que s'ofereixen a Europa i no cal dir a Catalunya. Un món globalitzat
des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista econòmic mundialitzat, és obvi que nosaltres no ens podem quedar al carrer Ausiàs Marc cantonada Girona, no? Hem d'obrir les portes, hem de veure què passa en el món, hem de col·laborar en el món. Avui, malgrat que nosaltres estem endariats a la construcció d'un estat, els estats poden acabar sent una muralla xina. I per tant nosaltres el que hem de és saltar la muralla per anar, com deia el president Allende, no? A conquerir les esplanades, no? De la llibertat. I les esplanades de la llibertat és el món mundial. I per tant aquesta escola no es pot reduir, no? Per una cosa merament administrativa, unes relacions internacionals, doncs, que estiguin ubicades entre el riu Besòs i Llobregat.